com me tinc que sentir en l'Albufera actual. Pues no me puc sentir bé. És el primer parc natural que es va declarar a la Comunitat Valenciana. A dies d'avui hi haurà molt menys pesquera, se trau molt menys peix que antes. L'única que exerceix la pesca així professional és la Comunitat Pesquera del Palmar. Es va produir tot aquest procés d'industrialització i d'urbanització descontrolada. Una cosa està clara, el que se contamina, la culpa la té l'home. L'home contamina i l'home té que solucionar el problema. La natura per si no se contamina. Estem a l'Albufera de València, un paratge amb gran valor ecològic, cultural i ple de tradició. Durant segles ha sigut la llar per a una varietat única de vida silvestre i per a comunitats humanes que depenen dels seus recursos. Per a aquest tresor dels valencians ja fa més de 5 dècades que ha estat vivint una forta crisi ecològica. Any rere any empitjora la qualitat de l'aigua. S'han vist alterats els ecosistemes i els treballs tradicionals. Avui hem vingut a l'Albufera per parlar amb la gent que conviu en ella dia a dia i que ens conta quins reptes estan afrontant. Per mi l'Albufera és tot, perquè jo he nascut ací, m'ha criat ací i m'ha criat pràcticament en l'àvia. I entonces, com jo he conegut l'Albufera, del seu esplendor, de la seva vegetació, de la seva olla transparent, de la seva àvia que l'ha begut, jo l'àvia de l'Albufera, i que ha nadat a l'Albufera, doncs com me tinc que sentir en l'Albufera actual. Pues no me puc sentir bé. Perquè nosaltres visquem així i dona compte que tanta gent no vol anar-se'n a altre lloc. És un bressol, no? Una cuna on se viu dignament i on t'entens bé les persones i on fas família, no? On creixes i te fas vell. Així tens l'oportunitat de no anar-te'n a buscar a ningú, per entendre't, no? T'entens des del primer dia que tens ús de raó. És que explicar-ho també en paraules se queda curt, però tots els ruïdos, els aires. Una cosa que més m'agrada és veure com brilla la llum en l'aigua. Tot se maneja i sempre estàs més despert. Les olors són naturals, són lleugeres, veus comportaments, inclús de la natura, que tu mateixa pots aprendre d'ells. Te dona pau. Mira, te vaig a dir la veritat. Jo quan estic una setmana que no veig el Mediterrani me poso nerviós. Això és com anècdota. Però això vol dir que estic criat així, a aquest ambient, a aquesta natura, i entonces me sent satisfet d'haver viscut així en tot això. Si se remuntem fa milers d'anys, nosaltres ara mateix estaríem enmig del mar Mediterrani. Tot això era un golf marí que es va anar tancant per els sediments dels rius que van aportar i van depositar com una mena de barrera de sorra, el que ara anomenem la restinga, va tancar aquest golf marí i va generar una enorme llacuna salada, connectada amb la mar. Aquesta és l'Albufera originària, la primera llacuna, que tenia una superfície més de 3 vegades la superfície que tenim en l'actualitat i era aigua salada. En aquesta Albufera teníem explotacions salineres, l'activitat de la pesca era molt important perquè n'hi havia aquesta connexió amb la mar, n'hi havia moltíssima diversitat de peixos, moltes aus aquàtiques, era una zona de cacera molt important també, i aquesta Albufera es va mantenir en aquests usos tradicionals més o menys fins al segle XVI, que és quan va començar la que nosaltres anomenem la primera crisi ambiental de l'aiguamoll de l'Albufera, que va consistir en la transformació d'un aiguamoll d'aigua salada en un aiguamoll d'aigua dolça. Tot això va succeir per el desenvolupament del regadiu en tota la conca que envolta la llacuna de l'Albufera. Això va suposar un canvi ecosistèmic molt gran, va passar, les espècies d'aigua salada van desaparèixer i va ser colonitzat per les espècies d'aigua dolça que venien del riu per tots aquests canals que s'havien generat de regadiu. A partir d'aquest moment, l'aigua de l'Albufera també es va convertir en un embassament per tal de poder cultivar arròs dins de la pròpia llacuna. I és quan van començar a créixer els arrossars dins de la llacuna i van reduir la seva superfície fins a una tercera part de la superfície originària, que és el que tenim ara.
I és l'època que s'anomena, l'època històrica que s'anomenen els aterraments, que és quan es van generar això, el que ara són els tancats d'arròs, que són els camps tradicionals que estan, el nivell dels quals està per baix del nivell del llac i són el resultat d'aquesta colonització de l'Albufera. Ara mateix el llac de l'Albufera té aproximadament unes 3.000 hectàrees i esta reducció de superfície es va dur a terme principalment en el segle XVIII, en el segle XIX, principis del segle XX. És quan va finalitzar aquest aterrament, quan l'Ajuntament va comprar el llac de l'Albufera i va prohibir ja la transformació dels arrossars i es va consolidar en la superfície que tenim en l'actualitat. Quin valor ecològic creus que té això? Home, això té un valor importantíssim perquè la gent no s'ha d'anar a compte, però jo te diria que així, en una línia recta, n'hi ha 4 ecosistemes. I tu me diràs, què me dius? I això ho dic jo a uno que és científic també, que era don Manuel Tovar, i me diu, pues tienes razón, es verdad, que era la mar, la Pinar de la Devesa, que és una devesa importantíssima, l'Albufera i la muntanya. En una línia recta de 20 quilòmetres, aquests ecosistemes de natura no els trobes en tots els puestos, veritat que no? I així el tenim, i n'hi ha que conservar-lo. L'Albufera de València és un dels aiguamolls més importants que tenim a l'estat espanyol. És el primer parc natural que es va declarar a la Comunitat Valenciana. És un dels primers aiguamolls que van entrar dins del llistat Ramsar de Conservació Internacional dels aiguamolls. És un llistat planetari que estableix quins són els ecosistemes aquàtics, els aiguamolls més importants a nivell de tot el planeta i que es va constituir per protegir les rutes migratòries de les aus, perquè les aus no en tenen de fronteres. Nosaltres així tenim en hivernada espècies que estan després nidificant en altres països i viceversa, no? Que venen així a nidificar i que estan passant l'hivern en Àfrica. Aleshores, mantenir aquestes rutes migratòries és algo important per a tot el planeta i per això es va crear un llistat que es diu el llistat Ramsar de protecció dels principals aiguamolls. Dels primers que van entrar en aquest llistat, juntament amb Doñana i el Delta de l'Ebre, va ser l'Albufera de València. Nosaltres així a l'Albufera tenim a dia d'avui de les colònies, per exemple, de garses més importants que tenim en tota la Mediterrània occidental, tenim un muntó d'aus hivernants, tenim moltes espècies que estan així nidificant i això a nivell de biodiversitat, no? Si se centrem en les aus, que són de les espècies més emblemàtiques. Estem parlant de fins a 350 espècies diferents que passen en algun moment per l'aiguamoll, per l'Albufera. Però per una altra banda, el bosc litoral que tenim així en la Devesa, que és un dels remanents que tenim de bosc litoral millor conservats. És a dir, té moltíssims valors naturals i moltíssims valors també culturals que fan d'aquest aiguamoll un dels més importants que tenim en la península Ibèrica. Si això no se conserva, pues, què vols que te diga? El món no s'acaba amb nosaltres, però les generacions venideres, el dia de demà que estudien, no sé de lo que ens puguen tratar, però el que sí que ens trataran que què els han deixat nosaltres a d'ells, de natura. Ens trobem al Palmar, un poble ple de tradició i gastronomia. Molts artistes s'han inspirat en la bellesa del seu entorn, com ara Blasco Ibáñez en Canyes i Barro. Mi hermano es el mejor mozo del Palmar. ¿Tu hermano? Eso quisieras tú. Però hi ha una activitat que ja de per si és una obra d'art al complet. Parlem de la pesca tradicional de l'Albufera, que més que una activitat econòmica és un estil de vida arrelat en la identitat i la història del poble. Gràcies a la pesca en Albufera es creen comunitats com aquesta, la del Palmar, que ja compta amb més de 8 segles d'història i a dia d'avui segueix conservant les tècniques ancestrals. La comunitat de pescadors del Palmar existeix des del segle XIII, des que se funda el Comú de Pescadors de la ciutat de València, que seguim nosaltres. Sí, perquè el Palmar no existia. El Palmar es comença a existir en el segle XVII per pescadors que vivien en València,
que era el Comú de Pescadors. Per això, quan s'establiren així, se denominava Comunitat de Pescadors del Palmar, però els pescadors eren de València, del Comú de Pescadors de la ciutat de València. Què significa per a tu la cofradia del Palmar? És una gran família. Se te trata molt bé i se te comprèn. I així ser directriu funciona i funcionarà. I sobretot, cada un ja entén el deure que li correspon a l'hora de contribuir a la vida d'eixa mateixa comunitat. No tens que demanar permís per anar a fumar-te un cigarro ni pixar. En el sentit que se te trata molt bé. Que si ja du més de 1000 anys caminant, que en du 1000 més per fer-ho, no? Bueno, una cosa són els socis i una altra cosa és que exerceixen l'activitat. Socis, serem pràcticament igual que érem fa 50 anys. Pugen alguns de socis per l'edat i altres se'n van a l'altre món per l'edat també, per lo que sigui. Per això siguen, però l'activitat l'exerceixen unes 50 o 60 persones que són les que entren en sorteig dels redolins, dels puestos de pesca. I abans ahí tens un paper, si es comptes, 300 persones que anaven a l'Albufera. Posar-se'n per al matí, al fer-se de dia, se'n van, miren tots els monrers, trauen la pisquera que n'hi ha i la porten a la comunitat i això pot tardar 2, 3 hores, 4 hores, depèn. En què t'alces a les 5 del matí, jo crec que ja ho tens bé. El camió parteix a la 1 de l'Aspra, ratllant ja al migdia. En què vaig a aquestes hores, a les 5 del matí, mentre que te costa pegar una volta a l'Albufera, que tan pronto tens en la ment anar a capturar algun puesto que de camí ja te l'encontres. L'altre model de pesca que van a la lliça, se'n van sobre les 5 del matí, tiren les rets en l'aulla i tenen que esperar a que el peix s'enganxe, i això pot tardar 4 o 5 hores. El cas és que el peix ha d'anar a d'ell, a buscar-lo. Diuen que l'Albufera té cap i cua. Tan pronto avui la tens així, que demà està en altre lloc. Lo primer que he de fer és tindre bona vista i ganes de complir. I després, ja, rodar. Com dia Vicente Fernández, no? I rodar, no? I, clar, anar a veure on està. Pots agarrar-te-ho amb més comoditat. Pots anar-te'n a unes hores que no malfaixes el peix, ja siga pel matí, deixar caure la talla, que és el nom que rep el conjunt de tirs, que és com li diguem a la malla, a la unitat de malla en la que se pisca, una vegalla a arma, i, bueno, esperar-te unes hores i després replegar-lo. I una volta ho miren i ells creuen que ja tenen el peix enganxat en les rets, treuen el peix de les rets i el porten a la llonxa i ahir acaben ja l'activitat. Bueno, sí, la pesquera té això. La pesquera és molt difícil saber que tots els dies tens que agarrar una quantitat de pesquera, no? Depèn del dia. Per això n'hi ha dies bons i dies menys bons i és el que té la pesquera. Mai pots confiar en que tots els dies tens que pescar una quantitat. No, varia molt. Sí, clar, l'oratge fa molt per a la pesquera. És importantíssim l'oratge. La pesquera se maneja depèn de l'oratge que faça. És igual que uno quan l'han operat d'algo, quan un canvi d'oratge li fa mal o la cama o el braç, està operat d'algo, ho detecta. Doncs la pesquera ho detecta, sense estar mala ni operar ni res. Se pescava diferent. Se pescava diferent, hi havia, i de fet hi havia molts més homes pescant i tots ho guanyaven el jornal. Ara, un pescador a dies d'avui, d'estos últims anys, pot prendre prou volum de captura, però també és degut a que en són molts menys. I, de fet, si traguem el còmput general
de lo que se pescaba en la época de nuestros abuelos, lo que es traía la albufera per dia, o a l'any, a nivell anual del cònter, a lo que se trau ara, jo te diré que a dies d'avui haurà molt menys pesquera, se trau molt menys peix que antes. Antiguament així se n'ha aplicat a agarrar entre 50 i 100.000 quilos de llobarro i ara se n'agarren 200 o 300 com a molt. Mira si l'albufera ha perdut. I en l'època de l'albufera, antes dels anys de la contaminació, l'albufera anaven sobre 1.000 persones i 1.000 i pico entre les comunitats del Palmar, Silla i Catarroja, que són les tres comunitats que poden exercir la pesca en l'albufera. 1.000 persones durant l'hivern. I ara a la comunitat de Silla i Catarroja pràcticament no hi és ningú a pescar. Se mantenen en les comunitats com una cosa cultural, però no. L'única que exerceix la pesca així professional és la comunitat de pescadors del Palmar. Quan vingué la contaminació, que abaixaren les captures, pues la gent, si anàvem tants pescadors, no donava, entonces se tingué que buscar la vida per altres llocs. Com vas decidir ser pescador? Diguem-ho així d'una manera poètica, això mai es decideix, això ja te ve per natura, és innato. Clar, aquesta decisió no la prens. Clar que per família i per com passa el temps, sempre se te donen altres opcions de les que barallar. Sí, estudiar. A on? En la Catòlica de Sant Vicent de Mártir, al lado de las Torres de Quart, una de las puertas de la antigua Reina de Valencia. Quan me faig més major, me vindria la gana de prendre tot aquell camí, no?, del funcionariat. Però per ara m'agrada, perquè el que és l'albufera guarda un gran misteri i prende una gran habilitat. I és algo que, al desenvolupar-ho, cada vegada te dona més ganes de fer-ho. Dona gust. Dona gust de descobrir per tu mateixa tot el que amaga l'albufera. Més per el privilegi que ve de la sang, el 10 de setembre de 1950. Sí, perquè tu eres família de pescadors. Sí, clar, d'Alexandres. Quin impacte creus que té la pesca tradicional en l'entorn? No crec que tinga cap impacte negatiu, la pesca tradicional en l'albufera, la veritat. Jo crec que és una de les activitats que estan també més controlades, que la informació de totes les captures que tenen la cofradia de pescadors, i estic parlant de la pesca tradicional, mitjançant la cofradia de pescadors, no estic parlant d'altres activitats que poden ser més puntuals, no? I ja no estan regulades. El pescador, per el cònter que li té, és el que més li beneficia el respetar l'entorn i guardar per la seva abundància. Que estiga plena de peix i que l'aigua estiga bona per lo antes que tegui. Si en l'aigua no se pot viure, res de peix trobaràs, i menys pescar. I com els pescadors són els primers que guarden per la salut del llac i del producte, el que se pretén és ser una gran família i atendre a les qüestions que a tots ens benefici. Té un potencial també la pesca tradicional i la tasca que fan des de la comunitat de pescadors, per exemple, del Palmar, per a ajudar també a la gestió i el control d'espècies exòtiques invasores. De fa 7 o 10 anys enrere que vingué un carranc americà, crec que de les Califòrnies o de Florida, el carranc blau. I al pareixer no genera ningú conflicte, tot el contrari, beneficia, perquè aquell carranc invasor te diria, i t'ho dic en mentira, no?, arreu, que és bo que el capturem, perquè de per si és molt fort i invasor i podria fer mal a altres espècies. Sempre l'ha, des de tants anys, i per més que el capture sempre l'ha, sempre està. Home, clar, és un animal que dona una rentabilitat de mercat i li dona una rentabilitat al pescador, claro. És un animal prou agressiu també, és un depredador nato, però que
que té mercat, claro. Igual que el bogavant i tot això, pues el carrang blau, segons les cuines, fa uns arrossos de categoria. Entonces, té mercat. De la informació que ens facilita o que disposem, no, de la cofradia de pescadors, és un poc indicadors. Ens serveix l'activitat que fan com un indicador de com està l'ecosistema. És a dir, les dades de les captures que tenen de les comunitats de pescadors ens quadren perfectament i ens indiquen perfectament les espècies que n'hi havia abans en el llac de l'Albufera, abans de la contaminació, les espècies que tenim ara. Clar, els pescadors són els sentineles, no?, d'alguna manera, de moltes de les espècies que tenim ací. Són els que detecten introduccions com, per exemple, el carrang blau. Total. Són els que poden ajudar a controlar la proliferació massiva de la carpa i tota la informació que generen ens resulta de gran interès. I, Che, no haurà sigut tota la culpa del pescador en lo bé que la volia prendre? El llac de l'Albufera era descrit com un espai d'aigua completament transparent, plena de vegetació submergida. El llac de l'Albufera, la vegetació submergida, que igual ja vos han parlat, rep el nom d'Asprella, és un nom local, no?, que és molt simbòlic per a la població d'ací i és molt important a nivell científic, no?, perquè són espècies bioindicadores que s'indiquen que n'hi ha bona qualitat ambiental. Sempre han contat històries en majors, que tant se'n tenim en glòria. Allà, en qualsevol sèquia, i en la seva superfície, estava ple d'esprella, de cua de rata i de pèl. Allí també se feien microclimes, no?, entornos, no?, on se criava la gamba xicoteta, com un camarón. Havia samaruc, havia tanta... Bueno, havien hasta rabosetes, que això veig a veure qui la veu ara. I són totes les espècies de plantes i algues aquàtiques que creixen dins de l'aigua i que t'indiquen que aquesta aigua és transparent, que és de bona qualitat, són hàbitat de moltes espècies, refugi i aliment per a moltes altres, és a dir, estan en la base d'un ecosistema de bona qualitat. Clar, antes se feia diferent, quan les companyies i els nostres abuelos eren joves. Allà que l'aigua era tan clara com el cristal, tan clara com per poder-se veure, no? I saciar la set. Entonces, en aquell entonces, la veritat que no se gastaven ni motors. Aún gastaven la vela latina d'origen mesopotàmic. Ixa era l'Albufera dels anys 50, fins als anys 50, quan els pescadors també relaten que anaven a pescar i no duien aigua perquè n'hi havia ullals que brollaven dins del llac i podien agafar aigua i beure-la, no? No podien beure l'aigua de tot el llac, però sí sabien on podien agafar aigua per a beure. Antes, quan estava tranquil·la, era transparent. Ara està tranquil·la i la fotosíntesi no aplega baix. Per tant, està la via tèrbola, no està degut a tota la sedimentació de tots els sacs que portem de contaminació. I jo, claro, havia gotado de l'Albufera, claro, i nadava a l'Albufera i no passava res. Home, quan veia l'estiu, la nostra platja era l'Albufera. En això que te diga... Tot això va transformar-se radicalment arran de tot el procés d'urbanització i de transformació que va patir aquest territori a partir dels anys 60. Es van adjuntar, per una banda, la transformació agrícola, de la mecanització i la industrialització de l'agricultura, amb l'utilització de fitosanitaris, camps d'arròs i tota la conca. Estem parlant d'una conca gran que l'Albufera rep les aigües de l'arrossar, però també rep les aigües de retorn de regadiu de tota la conca que l'envolta. Van començar a transformar-se aquesta agricultura més tradicional, que nosaltres ara anomenem ecològica, en una agricultura més intensiva, però també es va produir una industrialització molt gran en tota aquesta zona. Segueix la industrialització de la costa oest
lo del dragat y el incipiente uso de productos químicos, tan pronto glifosatos, fósforos y nitrógenos que le dan el bono al crecimiento de la planta del cereal de arroz, com aquelles empreses, la de Monsanto, que això era un dimoni en pates. Collons, aquells. La construcció del nou llit del Túria i la pista de Silla, no? Com dos grans vies de transport i nòduls d'atracció d'indústries i de molta població que vingué ací per a treballar en aquestes indústries, no? De tota la immigració rural, es va produir tot aquest procés d'industrialització i d'urbanització descontrolada. Aleshores, en la conca de l'Albufera també va començar a rebre el llac una gran quantitat d'aigües industrials sense depurar que passaven per les sèquies i d'aigües residuals urbanes. Canviaren d'estil de vida. I la més acusada seguia l'entorn de l'Albufera i les gens que acostumaren a viure d'ella. Una cosa està clara, el que se contamina, la culpa la té l'home. L'home contamina i l'home té que solucionar el problema. La contaminació no ve per la seva voluntat, la natura per si no se contamina. Els ecosistemes aquàtics tenen una capacitat de resistir impactes que s'anomena resiliència, no? Quan estan ben conservats i tenen tota la biodiversitat i totes les funcions ecològiques funcionant bé, tenen aquesta capacitat d'autodepuració i de rebre impactes. Fins que arriba un moment que ja no poden més, no? És com que esclata. Col·lapse. I això es va produir, i està documentat, es va produir en l'any 72, que és quan va desaparèixer pràcticament tota la vegetació submergida que n'hi havia en l'Albufera, va perdre aquesta capacitat d'autodepuració i tots aquests serveis ecosistèmics, no? D'un ecosistema ben conservat, i l'Albufera va passar a ser el llac hipereutròfic que tenim ara mateix. No, molt pitjor del que tenim ara mateix, no? Podríem dir que era pràcticament en alguns punts i en alguns moments com una cloaca, no? A veure, els responsables són tots. Per fet, aquelles indústries de la costa oest es feren per a produir productes que nosaltres consumim. El fòsfor i el nitrógeno que se li verteix a l'arròs és perquè som més gent i perquè consumim més arròs, i ara se li vol treure més rèdit i més producció a la mateixa fanegar. El cas és que som més gent i cada vegada el pap el tenim més gros, la panxa més redona. És que el que no se pot fer és baixa l'egoisme i l'interès fer el que s'està fent. N'hi ha que respectar. I avui encara s'obra agricultura per mantenir la població mundial en tots els puestos. I que se faci una agricultura ecològica és importantíssim també, perquè els productes químics és també perquè l'agricultura l'únic que vol és producció, i la producció a voltes ve per l'increment dels productes químics de cara a la semilla. I entonces no té que ser bo, no ho sé, no té que ser bo. Però, clar, si tiren productes prohibits, doncs aquesta aigua que tiren, que passa per els camps, quan va a parar a l'Albufera, tot el que pilla de pesquera ho mata tot. Què és el que passava abans? Les mortaldats que n'hi havia i tot això era per els vertigs que n'hi havia. I això no està bé. Des d'aquest moment fins ara estem parlant des de l'any 72. N'hi ha hagut moments en els quals l'Albufera ha tingut salts, millores significatives. En els anys 80 es va posar en marxa, després de la declaració de Parc Natural, estem parlant que es va declarar Parc Natural, un espai que estava clarament en mal estat de conservació, i n'hi havia molts conservacionistes que estaven cridant l'atenció: l'Albufera s'ha de protegir i s'ha de cuidar i s'ha de recuperar. Aleshores, a partir dels anys 80 es van posar en marxa tots els sistemes de sanejament, les depuradores, la depuradora de Pinedo, el col·lector oest, que va començar a replegar les aigües residuals, les aigües industrials, va començar a haver més control dels productes fitosanitaris que es feien servir en l'agricultura. Aleshores, això va suposar una millora de l'estat del llac, una millora que, malauradament, no va suposar un canvi d'estat. No hem tornat a aquesta Albufera dels anys 50, encara. Ha millorat prou,
però encara no hem revertit aquest estat d'aigües tèrboles. No hem revertit i no hem tornat a una albufera de les aigües transparents plena de vegetació submergida, no? Però el que no pot ser és que condenaren l'albufera i el que costava molt poc de contaminar, doncs ara va costar molt de recuperar i si és que se recupera al 100%. Ja, si se recuperara un 80% ja me'n conformaria jo. En un 80% ja tornaria la vegetació i les espècies de l'albufera i jo ja me donaria per satisfet. Ens preguntem si a dia d'avui els afecten els mateixos problemes o si a conseqüència de la contaminació estan afrontant nous reptes. Nosaltres eixim a pescar i, per tant, no ens poden tindre com a agricultors. Clar, la seva vara és tan llarga i cingla tant que se fan de considerar, però pocs saben de concebir-ho així. Cada vegada tenim temperatures de l'aigua del llac més elevades. Com a Ramon, si l'aigua que la tens a la cara no és per solucionar-ho? Els elements és el primer que n'hi ha que tindre ben purificats. I és això el que no investiga la Unió Europea, què és el que tenia que fer. Que episodis com aquests possiblement els tornarem a tenir. Els humedals són imprescindibles per a la vida del ser humà. Si se deixa per això és perquè el ser humà no anem per el bon camí.